Jo crec que ho simplifica molt bé una frase de fa molt de temps del Pasqual Maragall, l'alcalde de Maragall, que deia que Barcelona està en deute amb l'esport, no? I es referia precisament doncs això, a que ha sigut un motor de transformació evident des dels Jocs Olímpics, però també abans, i després perquè tenim un percentatge de gent activa, una població molt important, un número d'habitants de la ciutat molt important, que hem de continuar oferint i hem de continuar promocionant i hem de continuar dinamitzant perquè no ens quedem aturats. Llavors, qualsevol política dins del programa del PSC a nivell esportiu té un clar objectiu, que és augmentar la població activa, augmentar la població que doni un pas i que opti, no, per fer pràctica esportiva, que és el que per nosaltres és esport base, a totes les edats, a més, que jo crec que és fonamental, des dels més petits fins als més grans. Així és que nosaltres, la primera, i ho posa tal qual el programa, primer i darrer objectiu, no, és el dret universal a la pràctica esportiva. De fet, jo remeto a la meva experiència personal, que jo era una nena al·lèrgica i asmàtica, que representa que no podia fer esport, i en canvi quan em van dir que efectivament sí que en podia fer, em va obrir un ventall de possibilitats enorme, no? Perquè l'esport base és una oportunitat, és generadora d'oportunitats, de valors socials, personals, i també té un aspecte clau d'incidència en la formació integral d'una persona, a part de les evidències empíriques de contribució a la salut, no? De combatre fins i tot doncs, l'obesitat o la depressió en l'edat adulta, no? Però crec que l'aspecte més clau de l'esport per a una ciutat és aquell valor de cohesió social o també generador d'igualtat d'oportunitats i fins i tot d'ascensor. I per altra banda, doncs, l'esport és un valor republicà. De fet, és durant la Segona República que hi ha la concepció de l'esport com a activitat que ha d'entrar a tots els estrats socials, no? I no com una activitat elitista. I per tant, com a valor republicà, nosaltres el volem continuar reivindicant, òbviament, i fer una aposta ferma de ciutat. L'esport base és un... De fet, l'esport és un llenguatge universal i, per tant, l'esport ens permet desenvolupar moltes facetes del desenvolupament personal dels nostres nens i nenes, i a Barcelona tenim la sort que Barcelona respira esport. Per una banda, té tota la part de vertebració, d'inclusió, d'integració. Per tant, quan fem esport, el que estem fent és fent ciutat, i per tant l'esport té tota aquesta dimensió d'ajudar a teixir els nostres barris i les nostres places. Per altra banda, l'esport també és salut, és una ciutat més saludable i per tant és una ciutat que també vol apostar per l'esport. I finalment, com dèiem, l'esport també és educació i també és el desenvolupament personal de les persones i també és un gran referent. De fet, està demostrat que quan apostem per l'esport això també té una repercussió en millorar tot el desenvolupament dels nostres nens i nenes i també tota la seva capacitat d'aprenentatge. La meva formació política, Junts per Catalunya, no deixa de ser o no deixa de voler ser la continuïtat d'un projecte que ja va iniciar en el seu moment Xavier Trias, que per mi ha estat el millor alcalde d'aquesta ciutat. Es va establir un pla estratègic per donar impuls a l'esport i jo crec que en aquell pla estratègic ja queda molt clar que l'esport base és, com és lògic deduir, la base de tot. Quan parlem d'esport no ens podem imaginar una societat avui en dia sense parlar d'esport base. No només per la transcendència social que l'esport implica, per la seva funció social també de cohesionador, per la seva capacitat d'incloure a tothom, sinó també per la seva capacitat de construir la ciutat de la vida, la ciutat saludable, no només pel tema de la sostenibilitat, sinó pel tema de tenir cura de nosaltres mateixos i des de l'esport aprendre a cuidar dels altres. La fortalesa jo crec que és evident, que està consolidat, que ha anat creixent, que els meus predecessors tots i totes ho han fet prou bé, però això ha provocat una conseqüència que és molt evident i que molts clubs i molts esportistes no tenies, comença a ser necessari i ja urgent ampliar les instal·lacions per poder posar en pràctica
totes les polítiques de promoció. Per una banda, tenim unes entitats, el CEP és un exemple consolidades que fan molt bé la seva feina, que això ha provocat que sigui amplificador, que és el que parlàvem abans, que hi hagi cada cop més gent a totes les edats i en tots els esports que vulguin fer un pas i fer esport, però per una altra banda ens trobem un problema. Necessitem més instal·lacions i hem de posar imaginació i sobretot recursos per acabar d'una vegada per totes el mapa d'instal·lacions esportives a la ciutat de Barcelona i apostar de forma clara i ferma, no? Perquè tothom pugui donar aquest pas i tothom pugui fer esport. A la ciutat de Barcelona hi ha un gran teixit, un gran dinamisme en el camp dels esports, i no només en la comunitat educativa, sinó segurament a nivell de clubs, associacions esportives, federacions, i per tant això és una fortalesa, no? El model de gestió segurament és un model de gestió que té una tradició de 25 anys i que és referent fins i tot a nivell mundial, no? I que ha permès que clubs o entitats, associacions esportives arrelades als barris, arrelades als districtes, hagin pogut liderar, no? O fer-se encàrrec de la gestió dels equipaments del seu entorn més proper. Les febleses segurament tenen a veure precisament amb l'amenaça a aquest model de gestió, perquè l'entrada del sector privat o de certs actors privats doncs posa en perill aquesta gestió. D'altres febleses, evidentment, és la manca d'equipaments que hi ha a la ciutat, no? Tot i que Barcelona té una marca associada a l'esport, i això és una fortalesa, vivim d'inèrcies i certa falta també de proactivitat en polítiques esportives, que també són polítiques socials, són polítiques culturals. Doncs potser la fortalesa més gran jo crec que és l'alta participació. O sigui, tenim, no sé si arribem al 70% de nens i nenes, no? que aposten per fer esport. I l'altra fortalesa per mi evident és que és molt plural, que no tenim un monocultiu esportiu, que crec que això seria una gran debilitat, sinó que a Barcelona s'hi practiquen molts i molts diversos esports, i cada cop més diversos també perquè tenim una gran diversitat d'origen i per tant tenim moltes persones que arriben amb la seva motxilla cultural i que també arriben amb els seus esports de referència, no? I potser la feblesa és que en alguns casos doncs hem de poder acompanyar millor doncs tots aquests esports emergents, acompanyar tot el que és l'esport femení i l'esport mixta, perquè necessitem una aposta decidida doncs perquè també sigui un espai d'inclusió doncs, i d'aprenentatge. I potser no és ni una feblesa ni una fortalesa, potser és una alerta, doncs tot el que té a veure amb la discriminació per temes de LGTBI, no? Per tant, crec que l'esport també és una bona plataforma per treballar aquest tema d'integració, per treballar el tema de les llibertats. Jo crec que si parlem de fortaleses hem de parlar des de diferents angles. Aquesta capacitat inclusiva, aquesta capacitat de transformar la societat, també parlant del social des del jo, des de la manera en què cadascun de nosaltres, sobretot els nens i els joves, aprenem a ser persones capaces de fer un esforç. L'esport base té una fortalesa i és que s'està convertint en una mena de trending topic en el sentit de que tothom es mira l'esport com una manera de fer salut. Jo m'imagino, per exemple, doncs, que part d'aquesta fortalesa és el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, perquè és capaç de reunir més de 150.000 nens, que a més jo me'ls imagino com uns dinamitzadors de la vida saludable a dins de les seves cases. I per acabar amb el capítol de les fortaleses, aquesta capacitat de crear xarxa. Si parlem de febleses, lògicament sempre acabem parlant de la part econòmica. És una llàstima que no totes les famílies puguin tenir accés a que els seus nens puguin practicar l'esport fora de l'horari escolar. També s'ha de millorar la qualitat dins de l'horari escolar. Entenem que l'Ajuntament de Barcelona ha de ser un ajuntament d'ajuda en aquest sentit. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.